l'enterrament. Els he dit que agrair als dos el que, a pesar de tot, hagin volgut avui estar aquí amb nosaltres. Per nosaltres és una il·lusió i una voluntat molt ferma de poder-los tenir aquí per el que representen i per el que ens ensenyaran segurament. I per tant, els he agraït molt estar aquí. Dit això, començaríem ja la ponència del Pep amb la seva intervenció i posteriorment després hi haurà el col·loqui habitual. Bon dia. Diu el títol del cooperativisme i el sindicalisme una oportunitat davant la crisi. Home, històricament sempre el model organitzatiu de la pagesia tractat de donar resposta a crisis cícliques pel sector i la societat catalana de sempre. Sovint es diu que són dues potes d'un mateix cos, el sindicat, la cooperativa. Penso que en el cas del sector agrari, la història ens ve a dir que és un únic cos. I fins i tot en el barroc que utilitzem, vaja, jo no trobo cap pagès de la generació del meu pare que parli de la cooperativa, del sindicat. I sobretot a la Catalunya Vella tothom segueix dient-ne el sindicat. Hi ha l'excepció de les cooperatives noves. En el cas del Maresme, Corma, per exemple, que és un punt de referència, es fa, aquí sí que els socis i tothom en diu la cooperativa Corma, però perquè és nova, perquè és de fa 30 anys escassos, no? Sovint també es diu que és un model, el cooperativisme, que històricament havia estat necessari, però que ara la vida moderna, doncs, els nous sistemes de producció i comercialització és un sistema preeclitat. I això no és veritat ni aquí ni en altres països. Sempre em recordaré d'un viatge col·lectiu que, quan el sector de la maduixa del Maresme funcionava, les dues cooperatives que s'havien creat feia poc, en el sector, en la zona del Montnegre, van organitzar un viatge col·lectiu a Califòrnia per anar a veure la Universitat de Davis, on surten les varietats noves de Maduixot, i per anar a veure les explotacions. I van anar a veure una explotació impressionant, de gran terra plana, amb queixars, perfecte, i el pagès, el propietari, està fent de cicerone, explicant-los i ensenyant-los i explicant-los i tot. I un d'ells, doncs, d'aquí, dels socis d'un mar, va dir-li, ostres, vostè, molt potencial, que ella deu obrir una part del mercat americà, no?, perquè deu treure camions diaris de Maduixa. I no, jo només em tiro del procés de producció, que ja és prou complicat, però la comercialització la fem íntegrament a través de la cooperativa. Estaven ja sorpresos, que es pensaven els companys que això, el cooperativisme als Estats Units, i és un país tan modern, tan gran, tan productiu i tan productivista, doncs era un instrument que allà no el necessitava, i tant que sí. Clar, davant la crisi d'ara, primer cal tenir clar si aquesta crisi és conjuntural o estructural. Els venedors de crisi ens diuen que és conjuntural, que d'aquí un parell d'anys tot tornarà a ser molt abans. Això són lletruites i és mentida escaradament. Aquesta crisi és profunda, és estructural i hi haurà un abans i un després. Per tant, des del món agrari que patim crisis de fa molts anys. Ara aquest dia sortia el drama del sector vitivinícola. No? Però és que no es passa aquest any, no serà pas aquest any, que la gran part de la collita per vendre, és que s'arrossega 3, 4, 5 anys. Per tant, és una... Són crisis profundes, són crisis que tenen un fons estructural i que analitzar-les conjunturalment com si fos només una fluctuació de preus i mercats, doncs és enganyar-nos i no entrar al fons de la qüestió. Llavors no queda clar, analitzat superficialment, que el sindicat i la cooperativa segueixin sent instruments vàlids, eines vàlides a mans de la pagesia. No? Clar, si no hi hagués hagut crisis, no s'haurien inventat ni els sindicats ni les cooperatives, això ja queda clar. No? Si tot hagués estat una base d'oli, doncs no hauria
calgut històricament organitzar-se per fer front a les circumstàncies adverses. I això és el que, si no volen tenir clar els polítics i no ens volen explicar la veritat, almenys teniu clar nosaltres. No? Per tant, per fer front a la crisi caldrà moltes eines, molts instruments i moltes mesures, però per mi, i des de la visió del sindicat, de pagesos, penso que compartida majoritàriament, el sindicat i la cooperativa, doncs, una sola eina per plantar cara a la crisi. Per tant, reforçar l'eina, reforçar el sindicat, la cooperativa, doncs és una bona feina, és necessari també, imprescindible, tant com abans ho hem dit, hem fet la similitud amb el tractor, amb la maquinària. Però bé, després de la segona part, la maquinària pot ser molt bona, però s'ha de saber utilitzar. Llavors el sindicat i la cooperativa igual. El sindicat és més grup de pressió social, ja ens queda clar, en un sistema democràtic que fa la impressió que les coses s'haurien de negociar sempre totes, tenir un grup de pressió independent i unitari, doncs, és reforça la negociació i serveix de vehicle, a la vegada, per això, per vehicular també propostes des del propi sector, propostes econòmiques, però sovint propostes socials. Aquí estem en un país, doncs, que no és cap meravella, no és Dinamarca, però, ostres, tenen un banc de terres. Doncs això és tan important, oi, tant que sí, i tant que sí, però no oblidem que això va ser un pacte entre els sindicats pagesos quan sortien de la Quarta República, en peu de guerra, amb les tractorades no les van inventar la Unió de Pagesos, van inventar els sindicats francesos, i va ser un pacte amb el ministre Pissaní del primer govern de concentració del general de Gaulle. Per tant, si no hi havia un sindicat fort en aquells moments, el Banc de Terres, aquest va ser fet, no s'hauria aconseguit. Per què? Perquè hi havia altres forces que pressionaven en direcció contrària, que podien seguir especulant amb la terra i, per tant, un instrument d'intervenció no interessava de cap de les maneres. No? Per tant, un gran resultat a partir d'un sindicalisme fort com a grup de pressió social que ha de contraposar-se a altres grups de pressió que existeixen, lobbies, que ja no els cal fer tractorades perquè tenen mitjans els instruments per aconseguir sempre els seus interessos. No? En el cas de tornant a casa, el que estic veient en comarques com la meva, que havien tingut tant de pes els sindicats agrícoles abans de la guerra, sobretot per l'exportació de les patates a Anglaterra, que fetes a través del sindicat i no de comerciants que hi havia, va permetre que petits arrendataris passessin mesurers amb el benefici del plusvalo aconseguit en l'exportació de les patates feta a través del sindicat, el sindicat cooperatiu, els va permetre una cosa tan important com tenir accés a la propietat de la terra en uns temps, fa 80, 90 anys, en què la terra no es valorava, no tenia valor de mercat a partir d'expectatives, sinó a partir simplement de si era de sequer, de si era de regadiu, si era d'Argentona, que té un microclima, o era Mataró, 3 quilòmetres més avall, que en té un altre i que fa que les collites s'avancessin 15 dies. El temps molt important, que no venien els productes del medi o de més avall, etcètera, etcètera. Doncs, clar, ho hem dit moltes vegades, si l'exportació de les metropolitanes famoses s'hagués fet exclusivament a través dels grans comerciants que ja hi eren, de Lluixer, per exemple, de Barcelona, per exemple, que és el que propugna edificar les 5 senyes de Mataró, doncs el net, si es hagués fet a través dels comerciants, els que haurien comprat les terres, ja està, ells, no pas els que en comarques com la meva van patir, com jo penso arreu de Catalunya, no? L'intervencionisme negatiu i salvatge del franquisme a partir del 39. I ara, doncs, hem vist el que pot fer, el que poden fer cooperatives noves, de nova creació, en sectors complicats de comercialitzar, com és la flor, la planta ornamental. I sempre posem l'exemple de corn com instrument. Per què posem l'exemple de corn? Home, perquè és